Bona tarda. Bé, són les 7 i com ja us havia dit, us explicaré una mica la història de l'evolució de lo que seria el carrer Goleta i el Raval. Tenim aquí una vista del Raval actual, no té més que per recordar-vos. Aquí tenim el carrer Goleta i aquí tenim el Raval, el tros que coneixem com a carrer del Peix. Molt bé. El Raval, aquí us poso que és abans del 1892. De fet, sabem que és el 1885 de l'Adrià Torija, però us poso que és abans del 1892 perquè sabem que el 1892 va fer una evolució. Aquí us voldria que estiguéssiu al cas d'aquesta baixada tan pronunciada que fa el Raval de la Cera del cantó nord al cantó sud. Veiem el que era l'Ajuntament en aquesta època i la Casa Galí, que seria la que compra l'Ajuntament per construir l'Ajuntament nou. Molt bé, i aquesta diem que és posterior al 1892 perquè aquí ja hi trobem l'urbanització en forma de rambla, que diguéssim, amb uns carrers laterals, uns arbres, uns bancs, i aquest element que hi ha aquí, els experts diuen que és el senyor Pi de la Serra, que feia de guia en l'Adrià Torija, perquè l'Adrià Torija era de Barcelona, no era de Terrassa, i llavors aquest senyor és un personatge que surt molt sovint a les fotos de l'Adrià. Curiosament, de l'època aquesta només tenim fotos mirant cap a aquell cantó, o sigui, cap a llevant. Per què? Doncs perquè el cantó d'aquí, el cantó de Ponent, no hi havia res maco per ensenyar. No hi ha fotos d'aquell... Bé, no hi ha, n'hi ha una. La veurem al final. Molt bé, aquestes cases que són que estan al vell mig del Raval, de fet, d'aquí fins aquí estan al vell mig del Raval, però no pertanyen al Raval, pertanyen al carrer Goleta. Val? Aquesta Goleta número 1, i llavors aquí què ha passat? Doncs mirem el que ha passat. En un planell del 1873 podem veure aquí el que és la representació del carrer Goleta del carrer Goleta espereu, és que ara m'estan dient alguna cosa i no acabo d'entendre. Bé, carrer Goleta amb un colze molt pronunciat, i evidentment el carrer Goleta no va parar a la Rambla, el que seria la Riera del Palau. Això és 1873. Aquest carrer de la Unió no és el que nosaltres coneixem. El carrer de la Unió aniria per aquí, actualment aniria per aquí. Això era el carrer d'Estricadors Vells. En aquest plano del 76 veiem el mateix amb un gran colze del carrer Goleta, i en aquest del 1880 encara continuem veient aquest carrer Goleta amb aquest colze tan pronunciat aquí. Aquí el 1885 aquest és interessant perquè trobem el carrer Goleta aquí i la zona de lo que seria l'antic hospital. Bé, què passa amb aquesta... A veure, tornem aquí, amb aquesta corba que fa aquí tan pronunciada. Doncs que hi havia unes edificacions que entraven a dins del Raval i que van ser expropiades per tal d'alinear el Raval seguint aquesta línia i construir el que seria el nou traçat del carrer de la Unió. El carrer de la Unió primer passava per aquí i amb un camí empalmava cap al carrer Estricadors Vells. En Joan Duc
en la seva publicació El Tiempo y mi calle ens dibuixa aquest aspecte del Raval. Aquí tenim el que seria el carrer Goleta, tancat amb una paret del fondo, perquè a continuació d'aquesta paret el que hi havia era un gran barranc, i aquí tenim el Raval, el que ara diem carrer del Peix, amb l'edifici de l'Hospital Vell. En aquest sector de l'Hospital Vell, què hi teníem? Això és Riera del Palau, això seria Raval, i evidentment no hi ha carrer Goleta perquè el carrer Goleta no existia. I trobem tot això és de propietat municipal, uns horts que no, que eren particulars, els safareigs, les escoles, una vivenda, quarter, caserna de bombers. Aquí hi havia hagut bombers, guàrdia civil, escola de canalla, en fi, havia tingut 10.000 aplicacions a aquest terreny. Bé, tot aquest terreny que hem vist s'adquireix per tal de construir el mercat. O sigui, hi ha el mercat, quan es decideix, el 1903, es decideix que s'instal·laria on està instal·lat actualment, es fa un estudi per la compra d'aquests terrenys. Es fa un plano, l'Antoni Pasqual, l'arquitecte municipal del moment, fa un plano i indica els sectors que s'haurien de fer servir. Aquest triangle d'aquí són cases, aquí sí hi ha el carrer Goleta, amb aquest final que dona el torrent. Això són cases, això són terrenys municipals i això són uns horts que s'han de comprar. O sigui, s'han de comprar les cases i s'ha de comprar els horts. En aquesta foto tan maca de l'Adrià Torija, també del 85, aquí podem veure, més que res, aquesta us la poso perquè veieu, això era l'edifici de l'antic hospital, el que anirà a terra per tal de poder construir el mercat. Fixeu-vos aquestes noies, aquestes dones terrassenques de l'època, doncs com anaven vestides, no? En aquesta foto del portal de la guia també podem veure l'edifici aquest de l'antic hospital. Això seria l'actual carrer del Peix, sortida a la Rasa, amb l'antic portal de la guia. De fet, aquest portal, com a tal portal, és l'únic que tenim una foto de l'època. Després tindrem una foto del portal per sortir cap al castell, que diguéssim, o sigui, al final del passeig, per sortir pel carrer del que ara és el carrer del Castell. Però com a portal d'aquests de Terrassa, aquesta seria l'única foto que disposem. En aquesta vista, fragment d'una vista panoràmica, molt interessant. Veiem l'edifici, com diem, de l'antic hospital. Aquí em sembla que es veu el campanar. No sé si puc ampliar gaire perquè sí, és d'una qualitat bastant baixa. I trobem coses tan interessants com el campanar antic a l'anterior de l'anterior que tenim ara, és a dir, abans del 1892. Aquesta foto es calcula que està feta poc després d'haver enderrocat el portal de la guia. Per tant, si el portal de la guia se'n sabem que s'enderroca el 82 i això es transforma, el campanar es transforma al 92, doncs des del 82 al 92, per aquí al mig està feta aquesta foto. Una torre del Palau com dibuixada, perquè els fotògrafs, si no s'hi quedava prou definit, ho retocaven i es quedaven tan amples. La riera del Palau, evidentment sense cobrir ni res que s'assembli, i ni traça del carrer Goleta. El carrer Goleta aquí, en aquest tros d'aquí, almenys no existia. El vapor Busquets, aquí és on actualment s'hi construiria on ara ja baixa el Viena, amb la xemeneia del vapor Busquets. I què més trobem aquí? Doncs mireu, una torre d'aigua que hi ha al carrer Arquímedes, ara recordo si és cantonada Martín Díaz, em sembla, ara
exactament aquest carrer no el trobo. I el carrer de la Rasa tampoc encara té massa definició, Bé, què més podríem veure aquí? Ja ho hem vist més o menys tot. Molt bé. Aquelles cases han de desaparèixer i llavors es fa un llistat de lo que costarà comprar tots aquells terrenys. Els propietaris són el Ramon Col Borrell, en Joan Cardellac, la Maria Manso Ripoll, el Francisco Vallhonrat, la viuda del senyor Aurell, en Ramon Cortés i Prat i Pedro Ribas Olear. Com podeu veure, aquí els que tenien més terreny, evidentment, eren el Ramon Col aquest, 24.000 pessetes, i el Ramon Cortés amb 13.500. El Ramon Cortés tenia una casa de 3 casals, amb la curiositat de que quan es fa la subhasta per enderrocar les cases, per enderrocar aquestes cases, que eren les que del número 2 al número 10 del carrer Goleta, quan s'enderroquen aquestes cases és quan passa el que hem vist abans, que aquí hi ha una sèrie de cases del carrer Goleta que queden inserides a lo que seria el Raval. El carrer Goleta, ja us he explicat que quedava tancada per una paret i a continuació era torrent, no hi havia pas. Allò que es parlava de que per enderrocar les cases es fa una subhasta. Es fa una subhasta i el senyor Pere Almirall i Bellver és el que ofereix, a veure, com ho diu perfectament, era las condiciones que regirán para el derribo de los edificios, cito, en la manzana en que debe emplazarse la plaza mercado, se compromete a efectuarlo con estricta sujeción a las mismas, satisfaciendo al municipio en concepto del beneficio que le reporta la adquisición de los materiales, la cantidad de 2.200 pesetes. Una de les condicions que hi havia era que aquella casa que hem vist abans a veure si ho recupero, aquesta casa del Ramon Cortés Prat, es veu que tenia un balcó molt maco amb una barana de ferro fantàstica, i una de les condicions que dona l'Ajuntament per fer aquest enderroc és que aquella barana passi a propietat, no se la pot quedar el contratista que fa l'enderroc, sinó que passa a propietat de l'Ajuntament. Aquí també podem veure una cosa molt curiosa que em fa sospitar, però bé, l'època és l'època. Si veieu, l'escrit està en blau i la quantitat està en negre. Aquest senyor és possible, perquè en aquella època hi havia molta disbauxa amb totes aquestes coses, no penseu que sigui actual. Que anés a l'Ajuntament a portar la proposta aquesta i a través d'algú sapigués, se n'assabentés, vaja, de que un altre ja havia ofert, per exemple, 2.100 pessetes. Doncs ella allà acaba d'omplir 2.200. I així, com que és l'oferta més alta, se l'adjudica ell. Bé, això són suposicions suposades. No està demostrat. Total, que en el ple del dia 27 de juny s'aprova ja per indicació de la presidència, o sigui, és del senyor alcalde, que es comenci oficialment a efectuar oficialment els actes per començar l'enderroc dels edificis del Raval en els solars en què s'hi ha de construir la projectada plaça Mercat. El diari La Sembra, del 8 de juliol, això estem a vigílies de festa major, I el diari de La Sembra, del 8 de juliol, ja passada la festa major, especifica el que ha estat passant durant aquesta festa major, tots els actes que hi ha hagut, i fa gràcia que diu el diumenge, a la tarda, part del nostre Ajuntament feu la comèdia de la inauguració de les obres de la grandiosa plaça Mercat. He llegit algun lloc que es va col·locar la primera pedra. No,
que es va fer va ser anar amb un pic i fer veure que enderrocaven les cases. Això del pic fent veure que s'enderroquen ja ho vam veure també el 1891 quan s'enderroquen les cases del Castell Palau de la plaça Vella. Bé, s'enderroquen les cases, s'enderroca l'hospital, es deixa una extensió allà lliure i de sobte, quan ja estava decidit que el mercat es construiria allà, hi ha una sèrie de senyors encapçalats pel senyor Antonio José Torrella i altres vecinos demanant que no es faci allà la plaça, que la plaça es faci a un altre lloc. Diuen perquè un cop s'ha enderrocat allò, ha quedat allà un espai, això seria l'exemple, que aquest espai donaria categoria a la població perquè seria un accés cap al centre fantàstic. Bé, tot això hauria de ser una gran plaça. Imagineu-vos ara un moment, si de Llotges, on hi havia el mercat, eliminem el mercat i tota aquella zona, doncs una zona jardinada, en fi, el que us vulgueu imaginar. Hem de dir que aquests propietaris, el Torrella i altres, entre ells el Freixa de la Masia, el Conde de Gara, el senyor Sala, en fi, tota una sèrie de propietaris eren tots propietaris de terrenys d'aquest cantó de la Rambla, de l'altre cantó de la Rambla, que es proposen deixar això buit i construir el mercat en aquest espai buit d'aquí, recuperat de la llera de la Riera després d'haver-la canalitzat, que seria el mateix espai que pretendria després la companyia Ferrocarriles de Catalunya S.A. construir-hi l'estació. Aquell dibuix, no sé si l'heu vist, ja algun dia el passarem, on es veu l'estació fent cantonada Rambla amb Goleta. No es va aprovar això, evidentment, perquè ja tot el que es havien gastat es va acabar construint el mercat aquí com és natural. Però ara expliquem una mica el naixement del carrer Goleta. En Melchor Vinyals, el mateix any que ja s'inaugura el mercat, el 1908, explica que respecto a la calle de la Goleta, como en su mayor longitud aún tiene que abrirse al paso público, lo que dèiem que no existía, sería conveniente que cuanto antes se urbanizase dicha vía, señalando la debida rasante que no afectará a ningún derecho adquirido. I quina és aquesta rasante? Doncs mireu, si aquí tenim el Raval i aquí tenim la Riera, o la Rambla, vaja, perquè ja estava coberta el tram que anava des de la Rasa fins a Portal de Sant Roc. Això tenia un desnivell aproximat de 4 metres i mig i llavors ells assenyalen que el carrer ha de fer aquest recorregut, ha de tenir aquesta rasant. Això perquè veieu com era abans d'existir el carrer Goleta. És a dir, que des d'aquí baix fins allà dalt, quan nosaltres fem aquest recorregut, representa que en tot aquest espai estem pujant, més o menys, un desnivell de 4 metres i mig. Aquí tenim una altra vista del carrer Goleta en direcció avall. Aquesta casa, amb el número 9, encara està dins del que seria Raval. I aquesta ja és la foto del Raval, com va quedar una vegada construït el mercat. Aquí ja veiem el mercat, veiem el passeig aquest que dèiem, amb els arbres, amb els bancs de pedra. Aquests bancs de pedra n'hi havia 8, també hi ha la història del que va costar, perquè hauríem de veure el que fa 4 per aquí i el que fa 4 per aquí. I una cosa curiosa aquí que trobem, que ja tenim l'Ajuntament nou, veiem que l'Ajuntament aquí està a peu pla. I en canvi aquí li han aparegut 2 graons. Què ha passat aquí? Bé, com havíem dit en aquella primera foto,
que el Raval feia, i encara fa, però feia molta baixada, hi havia molta diferència d'aquest cantó, del cantó nord al cantó sud. Arriba un moment que quan es fa aquesta urbanització nova s'anivella molt el Raval, llavors l'Ajuntament queda penjat i se li han d'afegir 2 graons. Molt bé, i ara doncs veurem la foto que disposem del cantó de ponent del Raval abans de construir-hi el mercat. És aquesta foto. Aquesta foto fantàstica, és molt maca, ens diu moltes coses. Segurament, gairebé segur, una foto de la processó de Corpus. Les processons arribaven aquí al Raval, donaven la volta per davant d'aquelles cases i tornaven cap aquí. Veiem aquí els gegants, curiosament de color blanc, no sé si és que per Corpus els vestien de color blanc, i aquestes són les cases que es van enderrocar, que dibuixava Joan Déu en el seu dibuix, per tal de construir el mercat. Aquestes cases pràcticament arribaven a l'alçada del carrer del que seria el carrer de la Unió. Per tant, el carrer Goleta tenia més recorregut del que semblava. Aquí us ho he ampliat una mica perquè ho veieu més bé. Aquestes cases són les que van anar a terra per construir el mercat. Aquí tindríem el carrer Goleta i aquí el Raval. Si us fixeu, és molt bona aquesta foto perquè, esclar, la foto és de debò, vull dir, es veu el que hi havia, el fotògraf aquí no s'ha inventat res. El que sí es va inventar, segurament perquè ja ell recordava el que recordava, el Duc, quan dibuixa en una publicació que ell té, és un opuscle que és El tiempo y mi calle, es diu, ens dibuixa les cases. Fixeu-se aquí com funciona, o sigui, la de la dreta és una mica més alta que la de l'esquerra, i ell, amb una mica de confusió que devia tenir mental, perquè, esclar, doncs, dibuixava de memòria, ens dibuixa la casa de l'esquerra més alta que la de la dreta, quan de fet és al revés. Però bé, aquest dibuix ens dona moltes pistes, perquè ell recorda que hi havia un pou aquí, llavors si volia construir una font, finalment aquesta font no s'hi va construir, i en aquest carrer Goleta que veiem amb la paret tancada, perquè allà hi havia aquell torrent que hem vist, d'aquell canvi de vessant tan important. Bé, avui us ho he fet més curt, no he arribat a la mitja hora, però m'ha semblat que era adient poder-ho fer ensenyant-vos totes aquestes fotos. No sé si ara jo podria buscar per arribar a la mitja horeta explicar alguna cosa. Sí, per exemple, podem explicar, esclar, aquí quin problema hi havia, que quan hi havia un dia de mercat bo, aquí els carros que havien d'aparcar aquí no hi cabien. I per això es va passar, en versió Vinyals, va fer la nova orientació de passar en aquella que no hi ha, que pràcticament no hi ha passeig central, no hi ha passeig central, o sigui que és tot un carrer obert, com hem conegut ja nosaltres abans de la reforma que ho va convertir en la construcció actual. D'acord? Aquí un gos molt pacient, que el nen té un gos i jo veig que el té agafat per les orelles. Vull dir que si el gos va resistir, doncs mira, molt bé. Podríem trobar algun altre detall d'aquests. Aquí ja ho hem comentat tot, aquí veieu bé la riera. Tota la llera de la riera eren horts, vull dir que... i una altra cosa que veiem també molt important és la muralla que tancava, que protegia la ciutat
que obligava la gent a entrar pels portals. Portal de la Guia, les senyores aquestes, el carrer de la Rasa vindria d'aquí, i tornem en el dibuix del Duc. En aquest plano, i amb això acabo, aquí acabo. Aquest plano que és molt bo, perquè aquí tenim el carrer de les Parres, aquí tenim el carrer Major, i aquí tenim el carrer dels Banys, i aquí tenim el carreró del Carder, un carreró que no s'ha estudiat fins ara, que l'he estudiat i jo tinc publicat en el meu blog la seva existència. I una entrada cap als terrenys del Vapor Busquets, això és el Vapor Busquets, amb això d'aquí que en els plànols d'en Coret surt reflectit com a safarejos. Però totes les històries, tots els estudis que s'han fet sobre els safarejos de Terrassa, aquests no surten. Molt bé. Per la meva part, res més. Vull dir, si és que heu tingut algun dubte, alguna cosa, espero que m'ho hagueu posat a sota del vídeo i ja procuraré contestar-vos. Bona tarda a tothom, bonica transmissió en directe. Hola a tots i a tu, Rafael. Bona tarda, mestre. Als seus peus, Mercè. Ningú fa Ramona Pluja. L'Anna Sorder, sempre tan maca, ets un sac de saviesa. A la CD es diu jo també, no sé ben bé què vol dir. L'Eugeni Massa em diu hola jefe. Bueno, mira. Segons en Llongueres es veia Montserrat. A veure, des d'on? Sempre interessant. La Mercè està contenta perquè veu arbres. L'Anna Sorder diu ostres sí. I els arbres se'n port. Un que diu crac-catacric. El parc del passeig Arbrat. Sembla que les nenes van de comunió, segur. Processó de Corpus. A veure si recuperem la foto. Segur que aquestes nenes van de comunió. Aquesta, concretament aquí, em sembla que en veiem una. A veure si te la puc ampliar. Aquí n'hi ha una, jo és tota la que veig. Bé, els processors de Corpus, la canalla, anàvem així, anàvem de primera comunió. Parlarem, diu, interessada amb el número 3 de Goleta. Molt bé. Bona tarda. Has vist com el carrer del Carder estava baixant a la dreta de Cal Guardiola? Coses nostres, ningú. El Timi Salabert, el campanar del dibuix. Des del mercat quan no hi era. Molt bé, gràcies, molt interessants com un llibre, sense fulls. No, això sense fulls ho afegeixo jo, Molt bé, nois. Moltes gràcies de la vostra companyia. Ja dic, si teniu algun dubte, em podeu buscar aquí sota, preguntes el que vulgueu. Mira, els 30 minuts. Gràcies. Bona tarda a tots. Fins la propera.